Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus, la nova proposta televisiva on les persones i el territori tindran un gran protagonisme. Cada tarda de dilluns a divendres us acompanyarem per a descobrir històries, parlar d'actualitat amb els seus protagonistes i ho farem trepitjant fort, amb una il·lusió que esperem encomanar-vos. El nostre recorregut començarà pel Segrià i coneixerem el concepte Forasterin. Parlarem d'esports perquè avui, 6 d'abril, és el Dia Mundial de l'Activitat Física i ho farem amb el Club d'Atletisme Pedala de Balaguer. Veurem com ha anat la Setmana Santa i des de Sort, al Pallars Sobirà, farem un balanç d'aquesta temporada atípica d'esquí i que posa al peu seu punt i final i també l'inici dels esports d'aventura. Comencem. El municipi d'Almenar, el Segrià, acull una parella que practica el forastering. Que no sabeu què és el forastering? Doncs aquesta tarda a Connecta Lleida Pirineus ho descobrirem. Només us dic que la Nerea va canviar de lloc de procedència, va vindre a viure a Almenar i ho va fer per amor. En motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física, ens aproparem avui a les instal·lacions del Club Esportiu Pedala.cat de Balaguer. Veurem com realitzen un entrenament a la seva escola per a joves atletes i parlarem amb un dels seus entrenadors dels recents èxits del club als Campionats de Catalunya, on van guanyar 2 medalles de plata. Avui som a Sort, on farem balanç de la temporada d'esquí, una temporada que va acabar ahir i que ha sigut del tot menys normal. I també veurem com s'afronta la temporada d'esports d'aventura, que acaba de donar el tret de sortida amb activitats com el caiac, que podem veure tot just aquí darrere nostre. Que a casa nostra i a la resta de comarques lleidatanes s'hi viu bé, que es viu molt bé, us ho podem dir nosaltres. Però què passa si li preguntem a algú que viu en un altre indret de Catalunya i que pel motiu que sigui ha decidit fer un canvi i venir a viure a la comarca del Segrià? Doncs bé, ho esbrinarem tot seguit amb una de les nostres convidades perquè el Consell Comarcal del Segrià ha posat en marxa una campanya anomenada Forasterin, que acull un seguit de persones que han vingut a viure a la nostra comarca. Laura Alcalde, estàs amb una noia que per amor ha decidit fer aquest canvi i deixant casa seva. No és així, Laura? Sí, Mariví, què tal? Bona tarda. Doncs sí, som al Mena perquè aquí hem trobat una parella, en concret amb una noia, ara parlarem amb ella, que practica el forastering i la gent des de casa dirà i què vol dir exactament això del forastering, no? Doncs anem a preguntar-li a la Nerea, que és la nostra convidada d'aquesta tarda, que està conjuntament amb el Pau, i està amb el Pau per alguna cosa, eh? Nerea, què tal, com estàs? Hola, bé, bona tarda. Expliquem què és això del forastering i que tu practiquis forastering. Què vol dir exactament això? Doncs practicar el forastering vol dir venir a viure al Segrià. Si no ets del Segrià i has vingut a viure al Segrià, doncs practica el forastering. La Nerea, com veieu, no està sola i la Mariví ens ho avançava ara fa un moment. Nerea, per què vas vindre a viure al Mena o com va anar aquesta decisió una mica? Explica'ns. Doncs vaig venir a viure al Segrià fa 6 anys, a Lleida, concretament per estudiar Magisteri Dual. En aquell temps només ho feien a Lleida. I en aquest temps vaig conèixer la meva parella, el Pau. Al cap d'un temps vam fer una mica de plans de vida i vam decidir venir a viure aquí al Mena, perquè la tranquil·litat de poble que es té aquí no es té a cap altre lloc. De fet, tu em deies que vas viure una etapa de canvi des del teu poble a Lleida ciutat, que era diferent, no? I que aquí ara t'has adaptat una mica millor que potser a la ciutat, no? Si viu bé al Mena? Exacte, sí, sí. Em va costar molt més anar a viure a Lleida pel canvi de poble a ciutat, perquè Vimbodí Poblet és un poble molt petit, i la boira tampoc em va acabar d'acostumar al clima d'aquí, però el que al Mena molt millor. Aquí ja estic adaptada. Sí. Pau, la vas convèncer, eh? Sí, em va costar una mica, però sí, la vaig convèncer. Sí, sí. I ara vosaltres enxequeu el vostre projecte de vida al Mena, no? Que també doncs, hem de dir que la Nerea en aquest cas està treballant a Berga, o sigui que tu els canvis no et fan por, Nerea. No. Ja estic acostumada a aquests canvis, he viscut també en altres països, i no em fa por. El canvi ha sigut també per ell, perquè com que ell té la feina aquí i jo acabo de començar a treballar de mestra i puc decidir encara on vull encaminar la meva vida, doncs vam decidir fer aquest canvi per això.
Doncs gràcies a la Nerea i al Pau. No són els únics que practiquen forastering, però és que avui ells han pres una decisió important. Han decidit engegar el seu projecte de vida aquí al Menal Segrià. I avui nosaltres el que volem és parlar i de fet esbrinar com és això dels canvis. I ens acompanya l'Anabel, que és psicòloga. Hola, Anabel, com estàs? Hola, bona tarda. Aquest canvi que han fet la Nerea i en aquest cas el Pau, més la Nerea que el Pau en aquest cas, què passa amb els canvis? Ens consta decidir-nos? Bueno, és cert que els canvis impliquen incertesa i segons com nosaltres gestionem aquesta incertesa hi ha persones que els hi pot arribar a provocar certa angoixa, el no saber què passarà, i altres persones que estan més obertes amb aquesta experiència i tenen aquest nivell d'angoixa més baix i per tant no pensen tant en el futur sinó en el present i de dir, bueno, és un canvi, és positiu per X motius, l'he fet per aquesta raó, llavors vaig dia a dia sobre aquest canvi. És important també que sapiguem que la nostra vida, el nostre dia a dia, està ple de canvis, no? Hi ha canvis més grans i canvis més petits, però que tenim una capacitat d'adaptació als humans molt gran als canvis. Que no ens faci por, en aquest cas, no? Perquè tenim por sempre, no?, als canvis, tot i que la vida es canvia, ho podríem dir així? Totalment. Ens agrada tenir les coses controlades, ens agrada estar a la nostra zona de confort, però al final el sortir d'aquesta zona no implica perill ni implica algo dolent per nosaltres. De fet, elles, la Nerea està satisfeta del canvi, ho hem pogut veure, tot i que implica incertesa, com ens deies molt bé, Anabel, si la gent es planteja fer un canvi, no?, que s'ho pensi, no?, i que tiri endavant, no? Que valori els pros, els contres, i que al final la vida en si també és incertesa i que no podem pensar en què passarà d'aquí X temps, sinó ara per ara, si jo vull fer aquest canvi endavant, i si el veig segur, encara més endavant. Doncs gràcies pel consell, Anabel, l'Anabel que ens ha acompanyat aquesta tarda també per parlar de canvis, i és que qui ha impulsat aquesta iniciativa del forastering ha estat el Consell Comarcal. Tenim el seu conseller de promoció econòmica i turística, Josep Lluís Huguet, què tal? Bona tarda. Contents del forastering, Almenar? Sí, molt contents de tots els forasterings i totes les persones que s'han prestat a divulgar-ho. Una iniciativa interessant a la que s'hi han sumat moltíssimes persones i s'han seleccionat, perquè hi va haver fins a 50 missatges per implicar-se dintre d'aquesta campanya, no?, de gent que ha vingut a viure al Segrià. Teníem entre 50 i 60 possibilitats, s'ha seleccionat 8-10 persones que estan portant la campanya del forastering en mitjans de comunicació i tot per donar-ho a conèixer. Això té un sentit. Nosaltres l'any passat a la comarca del Segrià va tindre un tracte que creiem de que no era just. Estàvem en pandèmia, estàvem en una campanya de temporers que va vindre massivament, com és normal, cada any venen, i tot això tot junt va fer que la comarca del Segrià es tractés d'una manera que nosaltres no veiem que era la correcta. Per tot això vam decidir de començar una campanya, que aquesta campanya havia de recuperar l'autoestima primer de la gent del Segrià i donar-hi una projecció de portes en fora. I s'ha aconseguit, eh? I s'ha aconseguit, i amb això estem, i amb això estem. Doncs escolteu, ja ho veieu, una iniciativa, gràcies Josep Lluís, una iniciativa fantàstica que es posa en marxa en diferents municipis del Segrià i que avui podem confirmar que des d'Almenar ja es practica. Laura, i a més, Almenar i tu juguen a casa per al ser el primer dia que ens estrenem a Connecta Lleida Pirineus. Doncs jo crec, Mariví, que la Mariví m'ha fet una pregunta, però ara mateix no la puc escoltar prou bé, eh? Doncs tranquil·la, sí, quan ens veiem tindrem l'oportunitat de dir-te-ho. Moltíssimes gràcies, Laura, per estar amb nosaltres i sobretot per explicar-nos aquesta iniciativa del Consell Comarcal del Forastering que ha fet que moltíssimes persones hagin escollit el Segrià per viure. En aquest darrer any, els nostres hàbits de feina i d'oci han hagut de canviar, però no per això hem de convertir-se en hàbits sedentaris. En motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física, ens apropem a Balaguer per veure un entrenament del Club d'Atletisme Balaguerí, el Pedala.cat. El club esportiu fou fundat l'any 2006, duent a la ciutat el primer club federat de triatló, els quals recentment van obtenir grans resultats de campionats de Catalunya amb dues medalles de plata. Anem a connectar ara mateix amb en Gerard Díaz, el nostre company, que està a la capital de la Noguera, a Balaguer, i el que farà serà explicar-nos com funciona i sobretot s'ha endinsat dintre del que és un entrenament d'atletisme, perquè avui, com dèiem, és el Dia Mundial de l'Activitat Física i el que ens recomanen és poder moure'ns, però començar des de zero, no quedar-nos a casa, avui sí, perquè hem de veure la nova programació de Lleida Televisió, però aprofitar i gaudir-ne una mica de tota l'activitat física, sobretot el sortir a caminar, el gaudir-ne
de tot el que ens proposen. I ara de seguida connectarem i sobretot donarem inici al que és aquesta història del... Aquesta història que us explicarem de seguida, que connectarem amb el Gerard Díaz a Balaguer, però a Balaguer també hi ha una cosa molt interessant que us volem explicar, i és que, per exemple, el diumenge dia 11 d'abril, hi haurà un concert molt especial. Es tracta de Maria del Mar Bonet, perquè arriba una altra vegada als escenaris per complir el 50 aniversari dels escenaris. I el que volem fer és donar-vos l'oportunitat de que aneu a veure-la, a visitar-la i sobretot a escoltar-la, perquè l'acompanya en Borja Pernalba. Ell ja ha fet aquest enregistrament, aquest àlbum, concretament en directe, i en directe hi han descobert i sobretot ens han explicat que la cultura és segura. Serà diumenge al Teatre de Balaguer, Maria del Mar Bonet, que torna als escenaris. Avui comencem aquest programa especial. Hi ha una nova programació i ens anem a Balaguer, ara sí, amb el nostre company, el Gerard Díaz, que ens donarà també doncs, com està fent-se aquest entrenament. Gerard, explica'ns una mica, perquè estàs veient com està la gent disfrutant d'un dia com aquest, un dimarts, que té sabor a dilluns i que a més és el dia de l'activitat física. Doncs bona tarda, Mareví. Estem just al costat del pavelló d'Impacte de Balaguer, a la pista on habitualment entrenen els nens i nenes del club de l'atletisme. S'ha de dir que ara mateix fa molt vent, però no ha sigut una excusa per reprendre l'activitat avui després d'aquesta aturada de Setmana Santa. S'ha de dir que el club Pedala fa poc va aconseguir uns grans resultats als campionats de Catalunya de pista coberta i intentem fer una mica de balanç d'aquests èxits recents del club amb un dels seus entrenadors, el Joan, que ens pot parlar una mica de precisament això que et deia. Joan, bona tarda. Bona tarda. Com valoreu aquests èxits després de tant esforç? Bé, jo els èxits els valoro sempre en la justa mesura. A mi el que m'agrada, el que m'interessa, clar, els èxits els aconsegueixen gent que té capacitat determinada, saps? Però a mi el que valoro és que la gent tingui ganes d'entrenar i que la fita se la posi amb ells mateixos. Jo sempre ho dic, campions del món n'hi ha un. I reptes personals n'hi ha infinits per cada una de les persones que es dediquen a tot plegat. A mi, que arribi gent als 12, 13, 14 anys i tinguin ganes de seguir entrenant, dia de vent, vingui aquí tot plegat, a mi és la cosa que més il·lusió em fa, saps què vull dir? Perquè al cap i a la fi és el que et digui jo, campions n'hi ha pocs, n'hi ha molt pocs. I tenir ganes d'entrenar i crear un grup una cohesió i gent que estigui contenta i que s'ho facin bé entrenant, això és millorar. Però de totes formes, no ens enganyem que quan hi ha un èxit esportiu serveix de motivació per la persona que l'aconsegueix, però l'efecte taca d'oli incentiva els altres atletes a seguir lluitant i a seguir entrenant. Això és indubtable. Avui és el dia de la Mundial de l'Activitat Física. Precisament per això, quina activitat realitzeu, per exemple, un dia com avui, amb un entrenament com avui? No ens enganyem, l'activitat física és magnífica, però aquí un entrenament, no perquè sigui el dia mundial de l'activitat física, hem canviat els nostres entrenaments, hi ha unes rutines, una escola d'isma té unes rutines, això, escalfes una estona, mobilitat articular, mica exercici de tècnica, i una mica exercici a l'última mitja hora, diguem, a fer una cosa més específica i determinada perquè cadascú millori les seves modalitats, saps? Però això de l'activitat física, clar, la gent que ve a l'escola és una cosa que no cal plantejar-li. La gent que ja té una vida, no té una vida sedentària, es dedica a fer esport. Qui no ve a entrenar atletisme és perquè se'n va a fer futbol sala o va al pavelló. Tenim per sort, a Balaguer hi ha molta oferta esportiva i considero que totes les disciplines esportives estan cobertes. I això és una cosa que em satisfà molt. Jo que venia de Barcelona fa 20 anys, allò era més difícil. Aquí va ser qualsevol nen de 12 anys fa alguna cosa. Si no fa bàsquet, fa futbol, fa el que sigui, i això és una cosa que veus, i al cap de setmana sortir en bicicleta és una afició que veig que aquí està molt desenvolupada. Clar, l'entorn ajuda, i anar a fer la volta al Pantà de Sant Llorenç són activitats típiques de la gent d'aquí, i anar a fer, i per això et dic, l'activitat del Dia Mundial de l'Activitat Física, per nosaltres ja cada dia el desenvolupem. Moltes gràcies, Joan, et deixem entrenar. Moltes gràcies a vosaltres. Si et sembla, Maravi, parlem amb tres noies del club, la Jana, la Noa, també amb la Mar, que ens parlaran bé de l'activitat que han realitzat avui. Bona tarda, noies. Hola. Bé, quina rutina tens tu d'entrenament? Quants dies a la setmana entrenes? Bueno, entreno tres dies a la setmana, una hora i mitja cada dia, en el qual un dia faig rodatge, l'altre dia sèries de distància més curta i l'altre sèries de distància més llarga. Doncs moltes gràcies, passem a la següent. Per què vas decidir escollir l'atletisme en lloc d'un esport més habitual entre els nens? Bueno, perquè ma germà quan era més petit doncs fèiem atletisme baix al riu i els últims 20 minuts vaig anar a provar i em va agradar molt i fins ara ho estic fent. Moltes gràcies.
Parlem ara de la competició, perquè ella competeix i m'agradaria saber com gestiones el tema de la pressió d'entrenar habitualment per poder competir millor. Sí que hi ha una mica de pressió perquè tinc ganes de millorar la meva marca i llavors intento pensar en la cursa i en com ho faré per no tindre tanta pressió i també no n'hi ha molta perquè vinc aquí a disfrutar i a passar-m'ho bé. Vale, moltes gràcies, et deixem entrenar. Bé, ja veieu, Balaguer no s'atura, tampoc s'atura després d'aquesta Setmana Santa, sempre amb molt exercici i molta activitat. El no perdre la forma, això és importantíssim i sobretot amb bons hàbits saludables, ja sigui per a aquests joves que ja comencen a fer esport des de que són molt jovenets, com els que ja som una mica més grandets, que senzillament aixecar-nos i caminar, que és una molt bona solució. Gràcies, Gerard, per aquesta connexió. La nova programació de Lleida Televisió ha començat avui amb Notícies Lleida a les 14 hores amb Eva Cortijo. I a 8:45 del vespre comencem Notícies Lleida amb Núria Sirvent. Anem a conèixer quins seran els titulars d'aquest vespre. Núria, benvinguda. I enhorabona per aquest nou projecte que espero que us vagi molt i molt bé, perquè de veritat que us ho mereixeu. Avui a l'informatiu vespre, al Notícies Lleida, què farem? Doncs ja ho sabeu, actualitat i més actualitat i més actualitat. Començant, per exemple, per l'atur, que ha caigut en 152 persones a Ponent i l'Alt Pirineu i Aran al març. No obstant, el relaxament de les restriccions per la Covid-19 ha permès la recuperació de 699 llocs de treball. Quasi 700. No tot són males notícies. També parlem del sector de l'hostaleria, que ha fet un bon balanç d'aquesta Setmana Santa, tant pel que fa a hotels com també pel que fa a restaurants. També us explicarem que els musulmans de Lleida han demanat a la paeria poder saltar-se el toc de queda pel Ramadà, concretament del 13 d'abril al 12 de maig, perquè, segons aleguen, aquests 30 dies són sagrats per la comunitat musulmana i comporten rituals religiosos que s'allarguen fins a altes hores de la nit. Més coses, també veurem com 5 joves s'han encadenat a la seu del PSC a Lleida demanant la llibertat de Pablo Hasél i dels 2 detinguts pels aldarulls a Lleida per l'empresonament del raper que segueixen a la presó, tot i que la Caixa de Solidaritat ha pagat les fiances, les respectives fiances de 10.000 euros cada una. D'altra banda, veurem com les famílies amb nens amb càncer pateixen els efectes de la pandèmia, com han d'extremar precaucions per evitar contagis, com gestionen les visites dels familiars, en definitiva, aïllaments molt més severs per evitar no infectar-se. I per acomiadar-nos, doncs com sempre, cultura, concretament amb l'11è Festival de Pasqua de Cervera, que ha posat el seu punt final amb el concert del Cor de Cambra del Palau de la Música dirigit pel cerverí Xavier Puig, que ha tornat després de 5 anys al festival que va fundar. Tot això i molt més d'aquí una estona. Recordeu que Notícies Lleida torna mitja hora més tard, a 8:45 del vespre, amb una servidora. Com us deia, que vagi molt bé aquest primer programa. Fins ara. Gràcies, Núria. Núria Sirvent, que estarà al capdavant de Notícies Lleida a partir de 8:45 del vespre. Gràcies també, Núria, i molta sort també per a aquest nou projecte. Més informació, com dèiem, a partir de 8:45 a Notícies Lleida. I nosaltres ara continuem i en aquest cas el que fem és fer una de les darreres connexions d'aquesta tarda a Lleida Connecta Pirineus. I és moment ara de viatjar una mica i anar-nos fins a Sort, perquè precisament connectarem amb el nostre company amb en Jofre Figueres, que ens explicarà coses molt interessants de com està fent fins i tot aquest punt i final de la campanya de la neu, de com han fet durant aquest cap de setmana el punt i final i justament l'inici dels esports d'aventura, perquè s'encavalquen una amb l'altra i ens farà balanç tot seguit. Jofre, bona tarda. Hola, Mariví, com va això? Doncs sí, com deies, la temporada de neu va acabar tot just ahir i ha sigut una temporada molt inusual, com també ho va ser l'anterior, en què van haver de tancar abans, però aquest any no ha sigut així, però tot i això també han tingut moltes dificultats. La principal, que gairebé durant més de 2 mesos només han pogut acollir els residents del municipi o de la comarca. Per tant, una cosa molt extraordinària i en parlem amb la Gemma. Hola, Gemma. Hola, bona tarda.
Quin balanç feu de com ha anat aquesta temporada? Bueno, a veure, al final, tenint el context que hem tingut, el balanç continua sent positiu, perquè al final hem pogut obrir, sobretot pel període de Nadal, perquè pogués venir tota la gent de Catalunya, i ara també per Setmana Santa, no? I al final nosaltres el que volem és que la gent vingui a esquiar, i això és el que hem pogut fer quan les restriccions ho han permès, no? I després d'aquests dos mesos en què la cosa estava molt més limitada als residents, ha donat una mica d'aire aquesta Setmana Santa? Sí, no, està clar que sí. Vull dir, al final la gent el que necessita era pujar a esquiar. A més, hem pogut garantir el compromís amb l'esport escolar de la comarca, cosa que ens dona molta felicitat a tots, no? I llavors, pues, la veritat és que bé. Però esperem que la temporada que ve s'iniciï una mica com ha acabat aquesta. I ara, justament que estem aquí al costat del riu Noguera Pallaresa, tenim el Florido Dolcet, que és encarregat de turisme actiu i de les empreses d'esports d'aventura aquí a la comarca. Hola, Florido. Associació d'Empreses de Turisme Actiu i Esports d'Aventura, sí. Això mateix. Vosaltres heu arrencat fa 3 setmanes, que va ser també justament quan es va aixecar el confinament comarcal. Aquest cap de setmana ha sigut com el gruix principal, no? Bueno, Setmana Santa. Com ha anat això? Correcte, vam començar el desconfinament comarcal, ens va permetre poder començar, i aquests dies de Setmana Santa pues, han anat progressivament en augment en quant a reserves, i a partir del dijous, entre el dijous i el diumenge, hem tingut una molt bona ocupació, parlaríem d'un 85% de la nostra capacitat de producció, però qual cosa fa que estiguem molt satisfets de com ha anat aquests dies. I les expectatives quines són amb el que vindrà la temporada? Espereu mantenir-vos oberts? Com ho afronteu? Bueno, dins de la incertesa que tenim, el fet de que l'any passat ja vam poder fer front a una situació de pandèmia, l'estiu passat vam treballar amb uns protocols que vam elaborar i que van permetre donar una seguretat gran als nostres clients, de fet no hi havia cap afectat, amb aquest any d'experiència això farà que afrontem aquesta temporada amb molta més tranquil·litat i confiant de que el client continuï depositant la confiança en nosaltres i puguem donar un estiu bons resultats com fins ara hem fet. Què és el que té més reclam, les activitats que aquests dies també ha demanat més la gent? El riu Noguera Pallaresa és un riu excepcional, les activitats de l'aigua són les que funcionen millor. Evidentment el rafting és l'activitat preferent, però l'entorn seu giren d'altres activitats, tant de riu com de terra com d'aire, que també han funcionat molt bé. Podríem parlar d'hípiques, quads, després el barranquisme, circuits de tirolines, hi ha tot un gran ventall. Cal dir que nosaltres som la zona o la comarca de l'estat espanyol amb més oferta de turisme actiu i també amb producció més elevada. Vol dir que és on s'importa dur a terme més activitats de turisme actiu de tot l'estat espanyol. Gràcies, Florido. I una d'aquestes activitats que ens comentava el Florido és el caiac, i ens acompanya el Marc Campmany. Ell és professor de caiac, també és professor d'esquí. I Marc, com va això? Bé, aquí estem, aguantant. Has pogut veure ja bastant moviment aquests primers dies d'inici de temporada de riu? No, realment ha sigut un inici de temporada de riu força dolent, i també la temporada d'esquí molt fluix. Al final, bueno, estem patint una miqueta el que vam patir tot el sector de costa durant l'estiu, doncs ara ho estem patint nosaltres els d'esquí. I veieu una mica amb esperança aquests mesos que venen de cara a millorar això respecte a com ha anat aquesta temporada d'hivern, tot el sector dels monitors d'esquí, que sou molts? Esperem que sí. El que és cert és que des d'estacions d'esquí, com pot ser Baqueira, estacions referents del Pirineu català, no ens han donat cap mena d'ajuda, i és més, fins i tot ens han apretat més. Temes com pot ser el forfet, temes com, bueno, diferents coses. I després, de cara a la temporada de riu, si la temporada de riu de l'any passat va anar relativament bé, crec que tots més o menys vam poder salvar, esperem que aquesta vagi millor, però haurem de veure. Doncs res, ens quedem amb aquest missatge, Mariví, esperant que això, que millori la cosa respecte a com ha anat aquesta temporada tan estranya de neu, i que el riu doncs pugui portar millors corrents de cara a tot això que vindrà. Portarà doncs bons moments, i sobretot l'aigua és vida, i esperem que hi hagi una molt bona temporada de primavera i estiu. Gràcies, Jofre, també des del Pallars Sobirà, i salutacions a tota la gent del Pallars. Nosaltres ja posem el punt i final al nostre primer Connecta Lleida Pirineus, i ho volem fer
amb el resum d'imatges del que ha estat la Setmana Santa. I ho fem amb una banda sonora molt especial, perquè el dia 6 d'abril de 1974 guanyava el Festival d'Eurovisió un jove grup suec que va triomfar i que es va fer famós a tot el món, ABBA. Fins demà.